Hola, ¿qué tal? Us presentaré com fer el manteniment d'una bicicleta elèctrica o també altrament dita d'assistència elèctrica. Us presentaré primerament les parts més significatives i comencem pel motor. Aquí tenim el motor de la roda del darrere. Podem també tenir el motor en l'eix central o també podem tenir el motor a la roda delantera. Tenim aquestes tres opcions. Després tenim parts importants com també són el display, el que és la pantalla de control de comandament. Tenim una altra peça important com pot ser el propi controlador, que en aquest cas estaria allotjat aquí dintre i que porta tots els cablejats per connectar les altres diferents parts, com són el motor, la bateria i la pantalla de control. Doncs si continuem presentant els diferents elements elèctrics, aquí en el manillar en tenim aquests tres. Un seria les manetes de frens, que a diferència de les bicicletes mecàniques, a les elèctriques els hi surt un cable elèctric, que és un dispositiu per aturar el motor quan tu apretes la maneta de fren. Després tenim el display, que el tenim col·locat aquí, que és simplement per poder donar comandament d'engegar, parar i donar-li més potència al motor o menys. Després tenim el gatell de gas, que només serveix per poder activar-lo a màxim 5 per hora. En aquesta zona central tenim un dispositiu que controla si el ciclista pedala o no pedala. Això és important també per llei, perquè si tu no pedales, el dispositiu que us he explicat abans de 5 per hora doncs quedarà limitat a 5 per hora. A partir de que tu ja pedales és quan el motor te pot ajudar fins a 25 per hora. Doncs les avaries més freqüents que poden anar tenint les bicicletes elèctriques, primerament podem anomenar les connexions, que són els endolls que tenim per anar enxufant els cables uns amb els altres, en el qual les humitats o inclús els escalfaments fan que aquí hi hagi un mal contacte i per tant pèrdua de conductivitat. Després també tenim, amb el mateix tipus de clavejat que en tenim molt, són enganxades i per tant rotures, trencaments de lo que són les connexions i el propi cable. I per tant també perderíem la conductivitat de l'electricitat. Després també tenim altres errors que ens surten anomenats en el display i que hauríem de consultar el llibre del fabricant i veure quin és el relat que ens dona amb cada numeració de l'error que ens marca el display. Doncs el primer que us recomanaria és que intentem esgotar al màxim els cicles de càrrega de la bateria. Cada cicle de càrrega és com si omplíssim tota la bateria d'energia i si el que fem és esgotar-la completament, doncs haurem aprofitat realment aquest cicle de càrrega. Pensem que cada bateria té entre 800 i 1.000 cicles de càrrega i per tant, si els aprofitem del tot, doncs realment li podrem allargar la vida. A partir d'aquests 800 i 1.000 cicles de càrrega, la bateria començarà a esgotar-se. Per tant, si originàriament ens donava peu per poder fer 36 quilòmetres, doncs ja anirà baixant el seu rendiment. Una altra de les recomanacions que us podem dir és el desgast de les pastilles de frens en relació a les bicis elèctriques. El pesar més, el tenir més pes i el tenir més potència en aquestes bicicletes, les pastilles es desgasten molt sovint. Una recomanació seria deixar de pedalar abans de frenar, i així les pastilles el que estan fent és només retenir la pròpia inèrcia de la bicicleta. Per tenir un càlcul de l'autonomia que tenim en quilòmetres d'una bateria, hem de tenir les dades de la potència del motor, que sol ser de 250 watts de potència, les dades de la bateria, que sol ser també d'uns 36 volts i uns 10 amperes de potència, i tenint en compte que podem anar a 25 km per hora, doncs la fórmula ens dona més o menys un resultat que tenim una autonomia de fins a 36 km. Doncs si fem servir correctament els canvis de marxa que disposem de la bicicleta en relació a la potència escollida, aquests 36 km els podem multiplicar per 2 o per 3, per tant al final podem arribar quasi als 80 km d'autonomia.
Fins ara us hem presentat una bicicleta mecànica reconvertida a bicicleta elèctrica. I ara us presentem un altre model, que és una bicicleta que ja neix de fàbrica com un model elèctric. A l'hora d'escollir quina pot ser la bicicleta idònia per tu, hem de mirar sobretot que una bicicleta que ja d'origen ha sigut elèctrica pugui tornar a ser en un futur mecànica. Això us ho explico perquè l'objectiu seria que fàcilment pogués ser reutilitzable mecànica i així poder reduir residus en un futur.